Aquesta és la història que he creat per treballar la classe amb els meus alumnes i que després els servirà com a model del que m'agradaria que fessin ells mateixos escrivint i creant les seves pròpies històries. Jo he escollit aquesta imatge de 360 graus perquè m'ha semblat que tenia aquest punt misteriós i molts elements que em podien servir d'inspiració per fer una bona història. Em va agradar especialment aquest llibre, Al centre de la història, que és un llibre impossible de 2 lloms, que em va fer pensar en 2 històries en paral·lel que podia fragmentar i fer com una casa del tresor, de forma que els alumnes, dividits en 2 equips, busquessin els fragments d'una història i els posessin en ordre. He posat les instruccions aquí, en taronja, en aquesta icona, i he marcat també amb una icona taronja i en forma de caseta l'inici de la història que tots han de llegir. Però a partir d'aquí, cada equip ha de buscar la seva història. Ara us ensenyaré la història de la llum, que jo em sé l'ordre, però penseu que els alumnes l'haurien de buscar aquest ordre. Comença en aquest fragment per llegir i tenim una pista dins el fragment d'una cadira. Si busquem la cadira, tenim un altre fragment que ens parla d'un retrat, d'un cavaller, que està per aquí, i aquí passa una cosa diferent. Quan la noia va alçar els ulls del llibre i va mirar directament el retrat del cavaller, el text va canviar. He posat un vídeo perquè m'ha semblat que no tot havia de ser text escrit. Només acceptant la foscor dins la llum, la història pot tancar-se del tot. I el següent fragment, de fet, es pot llegir i escoltar una frase que és important per a aquesta història. I ara ja podem començar a buscar la història de foscor, que comença aquí, en aquest punt, i tornem a trobar pistes per trobar l'ordre. Un canelobre. En tocar-lo, una espurna es va encendre breument com si alguna cosa dins seu s'estigués despertant. Que conté un fragment de la història en vídeo, que ens dona la pista per continuar en aquest retrat, que ens dona la pista per trobar l'últim fragment, que està per aquí baix, aquí. La veritat no viu en la solitud, sinó en la trobada. També, com a la història de llum, hi ha una frase que es pot llegir i escoltar a la vegada. I això seria tot. Pot semblar una mica difícil de trobar, però penseu que a més de les pistes que hi ha als textos, les icones són o de color blanc o de color negre, i a més aquí tenim més pistes d'on trobar els punts.